Aire Europa patrocina els esports. Molt bon vespre. Anem ràpidament a comentar l'actualitat esportiva, començant parlant de la victòria important del Real Mallorca davant l'Alcoyano per 1-0 de penalti, però hagués pogut marcar més gols. Anem a veure, Imam, com se va desenvolupar l'encontre. El Mallorca va sumar davant l'Alcoyano la tercera victòria consecutiva a Somos en aquest any 2018. L'equip de Vicente Moreno va avançar per 1-0 en tant de Bonilla de dels 11 metres, en un partit en què va errar nombroses ocasions de gol per obtenir un resultat més contundent. Ja durant la primera meitat, Cedric disposava de dues bones opcions, la més clara, una jugada per banda dreta i que el davanter no va saber aprofitar. Ja a la segona part, el Mallorca començava amb força i va acorralar a l'Alcoyà a la seva àrea. Bonilla, Abdon, Raillo, Chisco Campos i el mateix James tingueren opcions de marcar, però la pilota no volia entrar a la porteria visitant. Arribà, però, la jugada decisiva del partit a falta de menys de 20 minuts pel final. Entrada de Joan Sastre per banda dreta i el de Porreres és aturat en falta d'Hilària. Bonilla, en camp esquerre, era l'encarregat de marcar l'únic gol del partit des de 11 metres. Remarcar el debut de Dani Indi, qui va participar en la jugada del penal i a punt d'estigui de marcar el segon, després d'una bona jugada per banda dreta. El seu llançament va trobar l'aturada del porter visitant. En definitiva, el Mallorca manté el 10 punts d'avantatge damunt del segon classificat a falta de 12 partits per acabar la temporada regular. El Real Mallorca cada vegada més líder i Vicente Moreno, que serà el convidat avui a partir de les 9:40 minuts del vespre, més o manco, al programa Fora de Joc de lo següent després de l'encontre. N'hi ha que patir, i no pot ser d'altra forma, però li donem molt de valor, perquè jugàvem contra un molt bon equip, ja ho havia dit durant la setmana, i que anava a ser un partit difícil. A partir d'ahir pues, han quedat els 3 punts a casa, absolut. Jo crec que estem en xifres bones. És de veres que per al xorro d'ocasions que fem habitualment, pues, se'ns queda curt el resultat, no? Però això són ratxes. Valorem molt el treball que fan, no? Però segurament tothom es valora per els gols que marquen i m'hauria agradat que haguessin fet algun gol més, des de luego. I el protagonista va ser Bonilla, el jugador del Real Mallorca. Va marcar de penal i després de l'encontre comentava també el següent. Ha decidido dónde lo quería tirar y bueno, al final, por suerte, pues la ha tocado creo un poco, pero bueno, al final lo que vale que ha entrado y ya está. Bueno, yo muy contento por los goles, pero bueno, al final lo más importante es que el equipo no encaje, que si no encajamos al final sumamos puntos y quedan muy pocas jornadas y ahora ya todo que sea sumar es importantísimo. Que nos da igual lo que hagan los demás, que tenemos que mantener mínimo la distancia y bueno, y seguir compitiendo que como lo estamos haciendo hasta ahora está muy bien. I el que no aixeca el cap és l'Atlètic Baleares. Va perdre 1-0 davant a l'Olot. El Baleares se troba ja pràcticament a baix de tot, segon començant per Sacoa. Difícil el poder sortir i el tècnic Maris comentava el següent després de que arriba i aconsegueix una derrota. Hombre, yo creo que el equipo le ha costado entrar en el partido, no sé, meterse en el partido, ¿no? Pero una vez que hemos entrado y hemos reaccionado al gol de ellos, hemos hecho un buen partido, serio, creo yo, creando muchas ocasiones, trabajando mucho, la gente ha sufrido mucho porque el campo estaba pesado, ha hecho un grandísimo esfuerzo el equipo, hemos sido capaces de controlar el juego y generar un montón de situaciones, a pesar de que hemos permitido un par de contras con el riesgo asumido de que podían, en cualquier momento nos podían marcar el segundo, pero bueno, yo creo que hemos llevado peso del partido y las hemos tenido, pero muy buenas ocasiones. Y algunas por una cosa, otras por otra, pues no entran y nuestra falta de pegada pues no está penalizando. I això és tot. Tornant després, edició de Fora de Joc, Vicente Moreno, convidat. Adéu-siau, bona nit. Bienvenido a bordo. Déjate llevar por la compañía española con la que vuelan cada año más de 10 millones de pasajeros a más de 50 destinos en todo el mundo. Disfruta de la unión entre tecnología y confort que ofrecemos en nuestra renovada flota de aviones. Nos gustará verte pronto. Muy pronto. Air Europa. Cada detalle cuenta.